Vaig sempre de viatge sense maleta ni bastó. A voltes sembla un formatge i a voltes una tallada de meló. Es difícil. ¿Puedes tornar a repetir? Un cotxe? No sé, perquè con el cotxe pots ir de viatge. Erizo, perquè a vegades es fa bola i a vegades es fa osasauri com una tallada de meló. De meló o de formatge? Ah, el pardal. Perquè vola, perquè se'n va de viatge. Crec que és la roba perquè la roba la pots llevar a tots els puestos. Un cocinero? El mercat, perquè té frutes i està per tot el món. Una fruta, els núvols, El sol, perquè està en el cel. La luna? La lluna. la luna. Ah, la lluna. Crec que és la lluna perquè canvia de forma. Porque algunas veces está entera y otras no. Quina colla més aguda! Exacte, la resposta era la lluna!